Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui és dilluns i els dilluns ja saben que conversem amb representants dels partits que tenen presència a l'Ajuntament de Mataró. Avui és el torn d'Esquerra Republicana de Catalunya i ens acompanya el seu cap de grup municipal i portaveu, el senyor Pim Camproví. Senyor Camproví, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies. Escolti'm, no sé si ha pogut gaudir d'alguns dels actes que s'han celebrat aquest cap de setmana a Mataró. Molts s'han hagut de suspendre el dissabte, bàsicament, pel tema de la pluja. Però ahir vam tenir Sant Simó i alguna altra cosa, no? Sí, de fet vaig estar a Sant Simó en l'acte que va haver. Sempre és un acte molt mataroní. Llàstima que no es puguin comprar, si més no ahir, els arbres, no? Que anys enrere sempre es podien comprar allà, però bé, el comprarem avui mateix. Sí, va ser un acte, com sempre, molt bonic, amb un format no massa popular, però que no hi ha massa gent, es pot disfrutar molt bé del ball de pescadors, de les diferents figures de la ciutat, i bé, sí, vaig poder disfrutar d'aquest acte. Sí, sí, avui és el dia, no? Avui és Sant Simó, 28 d'octubre, avui 28 d'octubre, Sant Simó, i a més, l'aniversari també del ferrocarril, 176 anys del primer ferrocarril de la península ibèrica. Per tant, dues coincidències, no? El mateix. Per cert, una altra coincidència, el 1848, l'any del primer tren, i també l'any de la primera missa de Glòria a les Santes de mossèn Blanc. Vaja, ara estem en plan anecdotari. Sí, però la inauguració, bueno, del servei de tren que coincidís amb Sant Simó, jo no crec que fos casualitat, sinó el devien fer coincidir amb el dia d'aquest patró de Mataró com és Sant Simó, no? Aleshores, doncs bé, si hi ha aquesta coincidència o aquesta coincidència buscada, penso jo. I aprofito per facilitar a tots els Simons, que en tenim una de regidor, en Simó López, també a les Simones, que passin un bon dia. Igualment, ho diem també nosaltres. Per cert, que deia que avui és el dia pròpiament de Sant Simó, el dia del Sabre, poques parades ja. Hi havia hagut una època que hi havia moltes pastisseries que muntaven la parada, ara molt poques, per es manté la tradició, però el que voldria preguntar-li és si creu que la festa de Sant Simó té el relleu que ha de tenir, o si està bé com està. Ho dic perquè hi va haver un moment en què es va parlar, de fet era l'època de l'alcalde Mora, de convertir la festa de Sant Simó en la segona festa major, la festa major petita de Mataró, per entendre's, no? Tenim les Santes, hi ha moltes poblacions que tenen la festa major d'hivern, la festa major d'estiu, tenen dues festes majors. Aquí en tenim una de gran, que és la Santa. Després sí, també és veritat, hi ha moltes festes de barri, això també és cert. Bé, de fet, ho comentava jo abans, que el Sant Simó és patró de la ciutat. Aquesta festa, a poc a poc, ha anat reduint una mica el seu format, també la seva popularitat, i sí que és una pena que, no, que hi hagi cada cop menys pastisseries on puguem comprar el sabre. Nosaltres defensem aquesta festa. Tradicions locals han de recuperar més la importància, en contraposició de la internacionalització també de les festes, perquè n'hi ha algunes que es celebren que ara venen precisament com Halloween o fins i tot el Dia dels Enamorats, que sembla que cada cop es celebren més i oblidem festes locals com aquesta. Doncs sí, cal potenciar-la, si no com una festa major, sí com una festa de ciutat en el que l'Ajuntament també hi aposti amb més decisió. És a dir, l'Ajuntament hauria d'apostar més per Sant Simó? Sí, pensem que sí. És una festa, un patró de la ciutat, que cada cop va reduint més el seu format i no té per què hem d'apostar, en general, per les festes i les tradicions mataronines i també de la comarca del Maresme, sí. Anem a parlar de números, vinga, perquè la setmana passada hi va haver el ple per a l'aprovació dels pressupostos. Vostès hi van votar en contra. De fet, hi van votar a favor el Partit dels Socialistes i el seu soci de govern en Comú Podem Mataró i també un soci, diguéssim, de números, que seria Junts per Mataró, que ja ho va fer l'any passat i que ha mantingut el seu compromís dient votem a favor a canvi d'una sèrie de contrapartides. Qui no ha votat a favor és el Partit Popular, que havia firmat també un acord amb el govern i que finalment, doncs, sembla ser que s'ha trencat. I no sé el paper que vostès hi juguen en tot això, amb aquestes trencadisses de pactes, amb aquesta revàlida o confirmació del nou de nou de Junts en l'acord amb el govern. Vostès quin paper hi juguen? Bé, en principi jo voldria ampliar una mica el focus al respecte d'això dels pressupostos.
d'aquest any. De fet, l'any passat, si comencem a mirar els primers pressupostos que es van discutir en aquesta legislatura, el Partit Socialista i en Comú Podem van pactar amb el Partit Popular. Bueno, era un pacte del Partit Socialista que en Comú Podem va validar amb la seva permanència en el govern. Després també van pactar amb Junts per Catalunya. A mitja legislatura va haver un pacte amb una decisió important amb Vox pel nomenament de la Defensoria del Ciutadà. Ara pacten un acord excloent també per pressupostos i ordenances amb Junts. Aleshores, el que es denota és un cert desordre, un cert desori. Jo vaig comentar en el ple una certa indigència política del govern en què sembla no saber on va. Aleshores, a nosaltres ens costa molt poder recolzar a un govern que t'expulsa perquè fa un pacte excloent, ho diu literalment el pacte. És a dir, que el govern no podrà pactar amb ningú més i si ho fa es trenca el pacte que té amb Junts. És a dir, aleshores nosaltres no podem jugar això. Dit això, en el pacte que hi ha amb Junts actualment no hi ha cap nota d'habitatge, de protecció social en general, d'accessibilitat, de cultura, de defensa del català. Aleshores, un pacte que s'enmarca amb un pacte de tres partits de govern. És a dir, tenim dos que tenen carteres delegades i un tercer que forma part del govern, a totes, que és Junts per Mataró. Aleshores, no hi ha lloc de col·laboració més enllà d'acords puntuals, perquè considerem que el govern de la ciutat ha expulsat a la resta de forces polítiques. Diu que aquest pacte és excloent, que ho diu la lletra, també sí. Impresa en el pacte, en l'acord? Sí, sí, sí. I és una cosa sorpresiva, ho vaig comentar en el ple. És a dir, impedeixen a qualsevol grup municipal fer aportacions i fer-les públiques per sumar-se a un projecte de pressupostos o ordenances fiscals. En cas de que arribem a algun acord puntual al respecte d'ordenances fiscals i pressupostos i es fes públic, es trencaria el pacte actual. És a dir, una cosa absurda que denota una inseguretat per part de Junts i també, com deia, una certa indigència política, no sabem qui recolzar-se per part del govern. És a dir, excloure a forces polítiques centrals com és Esquerra Republicana no ens sembla una bona idea. Nosaltres no ho faríem. Nosaltres miraríem d'abastar un ampli marc de forces polítiques, totes les forces polítiques centrals de la ciutat, deixant al marge Vox, naturalment, que aportessin i si fer públics els pactes, és a dir, no farem pactes de sota mà. Aquest acord que vostè diu que en la lletra diu que exclou la participació d'altres formacions polítiques està assignat per el Partit dels Socialistes? Està assignat pel Partit dels Socialistes, assignat per en Comú Podem i signat per Junts per Mataró. És a dir, en aquest pacte, en aquest acord del Partit Socialista, dissortadament ens ho podíem esperar. De Junts per Catalunya ens sorprèn una miqueta més que no inclogui alguns aspectes de defensa de la llengua i de la cultura catalana. Però de qui ens sorprèn més és d'en Comú Podem. Què fa en Comú Podem amb un govern que és capaç de votar la Defensoria del Ciutadà en Vox, que pacta amb el Partit Popular, que mercadeja també amb les ordenances, baixant o pujant un punt en funció de si hi haurà o no un memorial a les víctimes del terrorisme? És a dir, un cert desordre en el qual, vostè m'ho deia al principi, quin paper és el d'Esquerra? El d'Esquerra és un paper d'oposició, oposició constructiva. Fem aportacions, algunes el govern les recull, altres no. El nostre paper és aquest, mirar de tibar aquest govern cap a l'esquerra, cap a l'habitatge, cap a la protecció social, cap a la cultura, cap al català. Aquesta és la funció d'Esquerra Republicana ara mateix en l'Ajuntament de Mataró. En Comú Podem va dir a l'inici del mandat, quan encara no hi havia acords tancats, que la seva prioritat era un govern d'esquerres i que volien, els agradaria moltíssim, que Esquerra Republicana fos part del govern, recuperar el que havíem dit el tripartit. Ho han dit en diverses ocasions, han anat insistint que el que voldrien és que vostès formessin part del govern. Sí, però han signat fa 3 dies un acord que exclou Esquerra Republicana. Haguessin pogut firmar, haurien pogut firmar el mateix acord sense l'apartat d'exclusió, de no, però hi és. I és explícitament que és un pacte exclusiu i que qualsevol altre pacte en matèria de pressupostos o ordenances en la legislatura, al tanto, no durant aquest any, en la legislatura, amb una altra força política, trenca el pacte actual. És a dir, és un pacte excloent signat també per En Comú Podem. Vostès n'han parlat més amb En Comú Podem, de plegat? Bueno, no, no. De fet, el ple va ser fa pocs dies
i suposo que tindrem ocasió de parlar-ne properament també amb el Partit Socialista, també amb Junts. És a dir, el que denota aquest pacte és un cert viratge cap al centre-dreta, perquè Junts és una força centre-dreta, liberal, i va atibant a poc a poc cap a la seva ideologia el govern de la ciutat. Per això dic que Junts, tàcticament i operativament també, forma part ja d'aquest govern, perquè està imposant alguna manera de fer amb la qual nosaltres no hi estem d'acord. Anem a parlar pròpiament d'aquests pressupostos als quals vostès no hi han donat suport. Aquests 172 milions d'euros. Sí, gairebé 200 amb les empreses, amb les empreses municipals. Consolidat, podríem dir 200 milions d'euros. Què li semblen els números i els pressupostos, a banda dels pactes que s'hagin fet per aconseguir aprovar-los? Bé, hi ha moltes inversions, o les inversions principals són en projectes de futur de la ciutat, projectes d'urbanització de noves zones de la ciutat. Això pensem que està bé. Deixen una mica al marge potser alguns aspectes de seguretat. També, ho deia al principi, la defensa i la promoció de la llengua catalana queda decantada amb la participació de Junts. La política d'habitatge no sabem quina és. És a dir, té política d'habitatge aquest govern. Va comprant pisos, alguns pisos, selectivament en funció de la Sareb, en funció de les propostes que li fa la Generalitat, però no sabem quina és la política d'habitatge. Bé, són uns números expansius, recolzats amb una pujada d'impostos generalitzada que durant la legislatura arriba al 20%, quan l'índex de preu al consum pujarà probablement la meitat, entre un 8 i un 10%. Aleshores, bé, no ens semblen uns pressupostos que s'ajustin a les necessitats de Mataró, sobretot en allò que fa als problemes principals de la ciutadania. Senyor Camprubí, parlem ara, si li sembla, de... S'ha referit a Junts, al seu projecte. Aquest cap de setmana, a nivell nacional, hi ha hagut un congrés a Calella, el congrés de Junts per Catalunya, i vostès també estan a les portes de celebrar, des d'Esquerra Republicana a nivell nacional, un altre congrés. Amb un cert, si m'ho permet, ball de bastons des de fa uns mesos de les diverses famílies que formen Esquerra Republicana de Catalunya. Quina situació està ara mateix a Esquerra i quin paper hi ha de jugar o hi pot jugar el Maresme i Mataró en el congrés que ha de tenir lloc aviat, també? Bé, en primer lloc, dic que aquesta disputa pública que es produeix, i si no fos pública, seria una mica el mateix, Aquesta disputa entre diferents persones per liderar el partit no ens sembla gaire constructiva ni edificant. Dit això, també cal dir que darrerament potser s'han apaivagat una mica els ànims, no hi ha tanta disputa pública, i bé, pensem que és millor. Des del Maresme, quin paper hem de tenir? Bueno, hi ha una de les candidatures que en Francesc Teixidó li dona suport, de fet, i forma part. Aleshores, hi té un paper, també n'hi ha d'altres. El senyor Pau Morales forma part també d'alguna candidatura al Maresme. El Maresme hi és present, i Mataró també. Dit això, des de Mataró, jo he parlat amb les diferents candidatures, i també m'han demanat que tingués un posicionament al respecte. I jo he considerat que no ho havia de fer. Com a portaveu del grup municipal, crec que hem de mantenir la cohesió de la secció local, del partit, i no he considerat bo posicionar-me, tot i que naturalment tinc el meu parer. Però bueno, a mi també m'agradaria posar un altre exemple. Fa no gaire vam tenir una consulta que semblava que dividia força el partit sobre si s'havia de recolzar o no el govern de, bueno, investir el senyor Illa com a president de la Generalitat. El meu posicionament va ser contrari, és conegut, però finalment va guanyar el sí. Una vegada guanyat el sí, tots aquells que eren el 40% i escaig hem format part del mateix projecte, ens solidaritzem amb les mesures que s'han pres de votació, en aquest cas del senyor Illa com a president, i formem part del mateix projecte. Jo crec que ara passarà el mateix. Hi ha diferents candidatures que un cop resoltes en el Congrés i votades totes les diferents candidatures que hi hagi, seguirem formant part del mateix projecte amb una visió que és l'alliberament nacional, la defensa i els drets dels treballadors i de la població de Catalunya. El Maresme i Mataró hi haurien de tenir presència en la candidatura, sigui la que sigui la que guanyi. Ho dic perquè ara, per exemple, que hi ha hagut el Congrés de Junts a Calella, dues maresmenques formaran part de la directiva, no? La senyora Míriam Nogueres, maresmenca nascuda a Dosrius, formada a Mataró, i la senyora Judit Toronjo, també
també maresmenca, direcció d'un partit en què competeixen en alguns àmbits amb Esquerra. Bé, fins no fa gaire teníem el president de la Generalitat, que era del Maresme, i ja l'he comentat abans, que tenim algunes persones maresmenques, mataronines també, a les diferents candidatures. Pel marge d'això hi ha altres òrgans també de decisió del partit, alguns executius i altres consultius, en el qual també hi ha persones del Maresme. És a dir, que jo no pateixo en absolut per la presència de la comarca ni de Mataró en el govern d'Esquerra Republicana, però al marge d'això, Esquerra Republicana és un partit que pensa en el país sencer, no pas en l'origen dels seus membres. És a dir, que no tenim una cohesió que ens fa passar per sobre d'aquestes qüestions. Però li agradaria que hi haguessin maresmenques a la direcció d'Esquerra? Mataronins i mataronines, per descomptat, sí. No, ha dit que no es posicionaria, eh? Sí, més no, en aquesta fase en què hi ha un enconament tan important. Potser més endavant, quan s'hagi apaivagat els ànims i puguem parlar amb una mica més de tranquil·litat, sense estar sotmès i sense sotmetre el partit en aquestes tensions, potser sí diré quin és el meu parer, perquè tots tenim llibertat, hem de tenir la llibertat de poder-nos posicionar sense que això després guanyi o no la teva posició, hagi d'anar en detriment de la teva secció local, en aquest cas. Amb la qual cosa potser sí que ho faré, però s'ha de fer en un ambient més apaivagat. Permeti'm que recuperem el tema de l'aprovació dels pressupostos en el sentit dels pactes que hi ha hagut, no? Ho dic perquè allò que dèiem, que hi va haver un moment en què en Comú Podem demanava que vostès formessin part del govern, i jo li preguntava si havien mantingut altres converses després, no només ara per als pressupostos, sinó en general. Ho dic perquè ara sembla que el soci prioritari per donar estabilitat al govern és Junts per Mataró. El Partit Popular s'ha autoexclòs, no?, dient que aquest acord ja no tenia sentit. I no sé, allò que li preguntava era en el sentit del paper que pot jugar Esquerra durant aquests anys que encara falten de mandat, si d'alguna manera ha d'entrar en disputa amb Junts per veure si s'aproximen al govern o tenen influència en el govern, o això no va d'això? Sí, naturalment que va d'això. Qualsevol partit polític, la missió que té és intentar influir en polítiques de govern, sigui des del propi govern o des de l'oposició. I nosaltres ho fem. El que sí que és difícil és que si hi ha una posició per part del govern, també d'en Comú Podem, en el qual exclouen la resta de forces polítiques, doncs és difícil col·laborar-hi. Ara bé, dintre de la governança municipal hi ha molts aspectes que es decideixen a banda de pressupostos i ordenances. Jo penso que aquí tenim un camp per recórrer important. Des d'Esquerra Republicana hem fet moltes aportacions al ple en matèria d'habitatge, de cultura, de solidaritat, de serveis socials, doncs és en aquesta línia en la que podrem seguir treballant. Hi ha alguns plans importants, com és el nou pla urbanístic de la ciutat, en el qual hi tenim paper, i més enllà d'això, el que sí que intentarem no és trencar el pacte, que trenquin el pacte les actuals forces, però sí que deixin de banda aquesta exclusivitat, que aquest punt el suspenguin per poder obrir l'acord amb més forces polítiques. Ens sorprèn la posició d'en Comú Podem, però bé, intentarem treballar perquè no s'acompleixi l'acord, la literalitat de l'acord en aquest punt. Mm-hmm. Quin és el paper que ha de jugar Esquerra des del punt de vista de l'oposició? Ho dic perquè a vegades ja veus que diuen a Mataró falta una oposició més contundent. No sé si vostè comparteix aquesta opinió, si creu que l'oposició s'ha de fer notar molt o si ha de buscar això, poder aconseguir coses a base d'anar treballant i pactant amb el govern. Home, una posició contundent per aconseguir el què? És a dir, hem de ser una posició contundent sempre i quan aconseguim coses per la ciutat, no? I també hem de ser una oposició perquè el govern... Hem de ser també una oposició contundent perquè el govern i la ciutat doni a conèixer les polítiques que es fan des del govern i també des de l'oposició. Ara, per exemple, des d'Esquerra Republicana, i marxo una miqueta de la pregunta que em feia vostè, estem fent una proposta en el marc del ple municipal perquè s'organitzi i es faci des de Mataró un ple de l'estat de la ciutat. Això significa que hem de fer un ple com ara es fa en el Parlament de Catalunya o en el Congrés dels Diputats, o també ho fan alguns municipis, com ara Terrassa, Granollers, fan un ple de l'estat de la ciutat, un ple obert a tota la ciutadania amb participació també d'entitats en el qual es donen a conèixer les polítiques que fa el govern
i també que fa l'oposició. Així, des de totes les entitats i des de tota la societat, es podrà valorar quin és el paper també d'Esquerra Republicana, que som una oposició contundent, però també constructiva, especialment en aquells àmbits que són més problemàtics per a la ciutadania. Aquesta proposta ja l'han formalitzat i s'ha, en tot cas, tirarà endavant? Bé, jo tinc la seguretat de que tirarà endavant. Està formalitzada en el marc d'una comissió de modificació del reglament orgànic municipal. Ha de poder-se fer perquè hem de ser un ajuntament transparent en el qual el govern pugui donar compte a tota la ciutadania, més enllà del ple de pressupostos, que tenim un temps de 10 minuts cada grup municipal, sinó que sigui més obert també a la ciutadania per donar a conèixer quins són els projectes de ciutat. Parlar de seguretat, que a Mataró no funciona, parlar de neteja, tots sabem com està la ciutat i les àrees de contenidors, parlar del projecte de ciutat, parlar del Corte Inglés, parlar d'habitatge, parlar de tantes i tantes coses que des dels càrrecs públics tenim l'obligació de transmetre a la ciutadania. Com seria? Quin seria el format d'aquest ple extraordinari, o com ho diu? Debat de la ciutat. Debat de l'estat de la ciutat. Bé, el format l'hem de pactar encara, hem de mirar com ho fan altres municipis. Nosaltres des d'Esquerra Republicana ja ho hem fet. Ha de ser un debat obert, amb torres de rèpliques i contrarèpliques, un debat viu, un debat que es doni veu també a la ciutadania. Hem de veure també el format. Potser l'espai no necessàriament ha de ser el ple municipal. S'ha de promoure la participació, s'ha de promoure que la gent vingui al ple, perquè en els plens ara venen 5 o 6 persones. Hi ha una audiència de 8 o 10, que deuen ser els tècnics de cada un dels grups municipals i algun tècnic també, algun funcionari. És a dir, no pot ser aquest allunyament de la política respecte a la ciutadania. I creiem també que el govern en ocasions busca aquesta distància per anar tenint tota la informació que la controli ell. Doncs no, nosaltres creiem que la informació ha d'estar en la ciutat, en la ciutadania, i hem de fer accions com aquesta per acostar la política al ciutadà. D'aquesta proposta ja n'han parlat amb el govern municipal i amb la resta de formacions polítiques? Sí, totes la resta de formacions polítiques hi donen suport. Qui més problemes hi posa és el govern municipal i en Comú Podem, és a dir, tots dos. Tots dos sembla que no ho veuen amb massa bons ulls, però jo estic segur que al final s'imposarà el bon criteri també del Partit Socialista i d'en Comú Podem i podrem tenir ja l'any que ve, nosaltres volem que sigui ja l'any que ve, un ple de política municipal, un ple sobre l'estat de la ciutat. Un ple sobre l'estat de la ciutat que hauria de ser com? Anual, bianual o anual? El nostre punt de vista és que sigui anual, cada any que se celebri aquest ple. És a dir, perquè un ple similar podria ser el de pressupostos i ordenances, però he dit que és un ple també tan taxat que cada grup municipal té 10 minuts per participar. En 10 minuts ni el govern pot exposar quina és la seva idea de la ciutat, passar comptes al respecte de què ha fet durant aquell any anterior, ni l'oposició podem expressar quines són les nostres aportacions i quines crítiques tenim a fer allò que ha fet el govern. És a dir, té que ser un ple molt més obert, un debat viu entre les diferents forces, amb la participació de l'alcalde, perquè l'alcalde encara no ha participat a cap debat des de que portem un any i mig, ni en el ple, ni públicament, ni a la televisió. És a dir, que el debat ha de comptar amb la participació de la màxima figura, que és l'alcalde, i l'alcalde sembla que vulgui mantenir una distància amb la política. No voldria posar un exemple desafortunat, però sembla que deixi la política per la resta de regidors i ell s'ho mira des de la distància. Ara aviat hi haurà l'audiència pública, i participa l'alcalde, i el model no sé si és similar al que vostè proposa. No, l'audiència pública és una audiència d'exposició en el que l'alcalde i els diferents regidors de govern exposen allò que ha de ser el pressupost de l'any vinent. Els ciutadans poden preguntar, però l'oposició no hi tenim cap paper. Podria ser una cosa semblant, però taxada amb participació de tots els grups municipals. Per tant, la proposta l'han presentat formalment, diguéssim? Sí, l'hem presentat formalment en comissió. Està en el marc d'un debat de modificació del reglament orgànic municipal, en el que també s'ha de modificar també l'audiència prèvia. És a dir, ara tenim una audiència de 2 minuts d'exposició per part d'un ciutadà o una entitat, i al cap de 2 minuts se li talla la veu i no té dret a rèplica. Nosaltres pensem també que això s'ha de modificar perquè l'audiència prèvia, bueno, i molts altres aspectes del reglament, al final hem de buscar acostar el ple i la política a la ciutat. Quants vots necessitaran per tirar endavant amb aquesta proposta de que s'aprovi fer un ple de l'estat de la ciutat?
Home, el que jo vull és que hi hagi unanimitat. Ha de ser un acord de tota la ciutat amb la participació del govern, que té un pes important, i la nostra voluntat és de cohesió total de les forces polítiques sense excloure ningú. Molt bé, si no hi ha unanimitat, però majoria absoluta és suficient? Si no hi ha unanimitat, a proposta... Bé, ara no conec exactament quin és el reglament, però sense la participació del govern això no es podria fer. Però jo tinc la seguretat de que el govern n'estarà a favor. No pot ser que es negui a la ciutadania el coneixement detallat de tot allò que fa el ple. Doncs, senyor Camprovera, si la propera vegada que ens retrobem, d'aquí a unes setmanes, doncs ja ens pot confirmar que això tira endavant. Perfecte, moltes gràcies. I ho hem de deixar aquí, demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adéu-siau i que tinguin molt bon dia.